Ei, molt bones i benvinguts Nakamas, sóc en Mugi i bé, avui us porto un altre vídeo de la secció Parlem de. En aquest cas parlem d'en Heno Henouchi. Dit tot això, comencem! En Heno Henouchi són les nines que l'Igaram va utilitzar com a esquer quan es va disfressar de Bibi. Les nines tenen aquest nom perquè els caràcters japonesos Heno, utilitzats com a celles i ulls, i els de Unchi, que significa caca, formen el nas, la boca, el contorn de la cara i els cabells de les nines. Encara que penseu que en Heno Henouchi està mort, les tres nines es van marcar un Igaram i van sobreviure a l'explosió que va provocar la Nico Robin, en aquell moment coneguda com a Mistot Diumenge, ja que es van veure les tres nines flotant al mar després de l'explosió. La meva teoria és que han seguit flotant a la deriva fins a arribar a l'Aftail. Com a curiositat, dic que en Heno Henouchi és dels meus personatges preferits, ja que estan en el meu top 10 de personatges preferits. I per acabar, comentar que el seu aniversari està confirmat oficialment que és el 19 de febrer, així que ja sabeu com felicitar-lo. Dit tot això, ja estaria el vídeo explicat i exposat. No sé si sabíeu gaire sobre aquest personatge, però bueno, ja en sabeu. Com sempre, aquí teniu dels comentaris per comentar aviam què us ha semblat el vídeo i aviam què us ha semblat el personatge, si el coneixíeu, si no el coneixíeu. Per fer una mica de feedback, com sempre. També, si us ha agradat el vídeo, podeu deixar-li el botó a like. Si no us ha agradat, també deixeu-li a like. I si realment us agrada aquest canal, us agrairia que compartíssiu els vídeos i el canal i us subscrivíssiu. Bé, i també, com sempre, aquí a la caixeta d'informació us deixo el meu Twitter, la wiki catalana One Piece, la pàgina web on tenen tots els episodis que es van doblar en català, de One Piece, evidentment, i també la web on pengen el manga de One Piece en català. Dit tot això, a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar o què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!